La paraula Cuculand té a veure en aquesta formació de dos conceptes barrejats. Cucu de loco, del boig, una persona boja, d'una situació boja, i land, terra. Per a mi té a veure en la terra de bojos que estem vivint. I Souvenir té molt a veure en aquesta superficialitat que veig en el nostre fer actual, quotidià. I és que majoritàriament veig que ens fixem massa en les coses que semblen ser o que estan per damunt de, quan a mi m'interessa molt més el contingut, el que hi ha bastant més profund. Souvenir és una petita crítica a aquesta visió superficial de les coses. Enmig de tot aquest context, d'esta bogeria que hem creat els humans i tota aquesta buidor que estem vivint, apareix la figura mitològica d'Elpis, que per a mi representa l'esperança de la qual tan desesperadament crec que depenem. Depenem tots per a trobar aquesta llum dins d'esta foscor d'aquest escenari fosc, desèrtic, desolador, que estem sentint en el nostre viure dia a dia. Qui ens salvarà de nosaltres mateixos? Cuculand Souvenir vol fer referència i convidar a la reflexió, deixant de costat lliçons morals, ètiques i de principis. Se tracta d'una creació de gran format i que integra dansa, circ, música, accions teatrals, totes aquestes disciplines artístiques de les quals vinc treballant ja des de fa certs anys per realitzar una retrospecció sobre dues cares d'una mateixa moneda, l'esperança com a tragèdia i com a element de reconstrucció. Estem analitzant la realitat constantment, tothom. Estem envoltats d'informació, que si notícies, que si comentaris, que si veus a la gent que perd el seu treball, que si la gent comença a perdre la seva creença en els valors, en la dignitat. Tot això me preocupa. Estem arribant a un límit del qual no sé si hi ha volta atrás. Per a mi tenim que traçar una línia i no deixar passar certes coses més enllà. No m'agradaria arribar al futur, a un futur pensant que haguéssim pogut canviar alguna cosa i no l'hem canviat.